final esperarem un minutet perquè puguin respirar, perquè ara ve lo bo, digueu-ho. Ara va de debò, perquè ve ni més ni menys que les catxutxes i la jota final. I això vol dir que el que no respiri aire ara ja no el pot agafar tota l'estona. Agafeu aire, poseu-vos bé, esteu a punt. Senyores i senyors, les dues danses finals de la Vall de Gitanes de Granollers, la catxutxa i la jota.